L'oratge Jordi Pallà, bona nit de nou. Bona nit, Sílvia. Avui, per fi, les pluges. S'han fet esperar, de matí hem tingut més núvol que pluja, però al final de vesprada s'han arrencat les precipitacions, ha plogut amb forta intensitat, fins i tot en zones de l'interior. En Múrcia es comentaven que havia caigut una miqueta de pedra, les zones més interiors d'Alacant i de València han sigut on més pluja han arreplegat. De totes formes, hem de dir que una cosa està clara, és que la pluja està cara, perquè n'hi ha zones de la comunitat que apenas han caigut alguns ruixats de caràcter dèbil, com ara el litoral del sud de València, el litoral d'Alacant i l'extrem sud d'Alacant, on apenas han caigut pluges inapreciables de moment fins ara. I això que este matí començarem amb precipitació. Vegen estes imatges que ens enviaven a les 9:30 del matí d'Alcoi. D'Ibi també ens comentaven que havien sentit algun tron. Apenas havien caigut a la població d'Alcoi en este ruixat 2 litres per metre quadrat i el dia començava, arrencava bé. Però després, al mig matí, els núvols s'han dissipat, s'han desfet i fins i tot hem tingut ullades de sol. La tònica del dia era que teníem molts núvols, com podran veure en aquestes fotografies que es muntem a continuació. Esta, per exemple, de Bunyol, d'esta vesprada. Esta de Carcaixent, el cel amenaçant pluja, però després les pluges han sigut molt dèbils, després tindrem ocasió de repassar-les. El Toro també ha tingut precipitació. A Favara, imatge del cel ben carregat de núvols, però ben poca pluja la que ha caigut. Mateix comentaven des de Serra, que apenas havia caigut algun pluixint de caràcter dèbil, fins i tot en zones de litoral. Hem tingut precipitacions este matí, però han sigut acompanyades de fang i l'únic que han fet ha sigut embrutar els carrers. A les imatges del satèl·lit Meteosat hem de fixar-nos en aquesta franja de núvols que ha travessat la península Ibèrica des del nord-oest cap al sud-est. De bon matí hem tingut ja presència de núvols afectant la zona del sud-est peninsular de naixer baixes precipitacions i conforme anava passant aquesta franja de núvols, aquesta línia d'inestabilitat es trobava amb vents més humits, més carregats d'humitat i a partir de la vesprada hi tenim aquests núvols que creixien amb menys energia en zones de Múrcia, d'Albacete, de Terol i que afectaven especialment les zones més interiors de la comunitat. Si fem un repàs al radar de la l'Agència Estatal de Meteorologia, aquesta imatge correspon al radar de Múrcia de les 9:20 del matí. Ahí podem veure aquest xicotet nucli de tempesta que formava les zones de muntanya del nord d'Alacant afectant la zona de l'Alcoià. La següent imatge ens porta ja a les 5:30 de la vesprada on s'aprecien aquests cúmuls, aquests núvols molt actius que afectaven la zona de Múrcia, la zona d'Albacete i que després s'endinsaven cap a les zones més interiors de València i també d'Alacant. Es comentaven des de Múrcia que fins i tot havia caigut una miqueta de pedra, però després els núvols s'anaven desfent-se i com podem veure en la següent imatge, ja estes del radar de València, de les 6:20 d'esta vesprada, els núvols avançaven des de les comarques de l'interior i fins i tot tocaven zones del Camp de Túria, la zona de la Foia de Bunyol, la zona de la Ribera i punts de litoral també de Castelló. Ahir tenim aquests núvols que afectaven les zones del litoral de Castelló. A continuació, veurem l'ampliació en el canal visible, millor dit, veurem les temperatures mínimes, unes temperatures mínimes que han pujat de forma prou general. Per trobar valors per davall dels 10 graus, hem d'anar-se'n a les zones de més al nord de Castelló, on trobem aquests 7 graus de temperatura mínima de fredes, a la diferència de Benifassà, o els 8 que hem tingut a Castellfort i els 9 de Vistabella. Ja la resta de temperatures de les zones del nord interior de Castelló i de València, entre els 10 graus de Morella, els 12 de Xaneta del Maestrat, els 11 de Segorbe o d'Itaguas, 12 de Muz, 11 hem tingut a Utiel i 13 a Xelva. I en punts de la costa, tant de Castelló, de València, com pràcticament tota la meitat sud de la comunitat, les temperatures entre els 15 i els 20 graus. 15 graus trobem a Jalance, a Fontanars de la Forins, a Villena, 18 graus trobem a Elx, Dénia a Torrevieja, a Alacant, 20 graus ha sigut la temperatura més alta d'esta passada matinada, la registraven a Torrevieja, a la Vila, 19 graus a Xàbia, 18 graus a la zona de Gandia i a Castelló i València han tingut 10 graus de temperatura mínima. En l'ampliació, en el canal visible, veurem com de bon matí hem tingut presència de núvols, just esta franja de núvols que travessava la comunitat valenciana, així tenim aquests núvols que este matí donaven alguna precipitació en les zones del nord d'Alacant, i així com esta vesprada, a mig matí, fins i tot s'han trencat els núvols, ha lluït el sol en les zones de la meitat sud de la comunitat, i ahir tenim els núvols de tempesta que arrencaven amb força les comarques de l'interior i que encara esta pròxima nit podran donar ruixats, en principi de caràcter dèbil, però encara podria registrar-se alguna tempesta. No obstant, el dia ha sigut gris, ennuvolat, pràcticament des de primera hora del dia. Veiem l'aixida del sol a Massamagrell, imatge d'Alejandro Muñoz o esta de Nieves Álvarez, de Nieves Sánchez, a l'Olleria. A Sollana, els camps d'arròs, i a plens d'aigua, reflectien els núvols, apenes deixaven intuir el sol per darrere. Imatge de Benidoleig, amb el Segària, una miqueta de capell. A Monover també, esta vesprada, ens comentaven que el cel estava ben ennuvolat. Esta imatge de Muñol, a l'eixida del sol. Esta altra de València. En esta vesprada sí que han tingut alguna precipitació, esta de Nàquera. Després passem per València. A Bocairen este matí, ens comentaven que el cel estava ennuvolat
i tenint també alguna precipitació. A fredes també han fet servir esta vesprada a l'estació meteorològica replegant una miqueta de pluja. A Almassora, també esta vesprada, ha arribat algo de precipitació, tot i que a les zones més costaneres de Castelló la pluja ha sigut molt dèbil, entre 1 i 3 litres per metre quadrat. Andorra, sembla que s'han quedat esperant la pluja. L'aixida del sol des de Valterna, en presència de núvols. I acabem amb aquesta imatge de Cullera. S'aprecia que la mar està molt tranquil·la i els núvols estaven ben carregats però han donat ben poques precipitacions. De fet, en el mapa de pluges, fins a les 7 de la vesprada, destacar com a molt eixos vora 7-8 litres per metre quadrat que han caigut en zones com Sacs o Villena, a l'interior d'Alacant. En les zones del sud de València, del nord d'Alacant, trobem valors entre 1 i 2 litres per metre quadrat. 2 litres han caigut a la zona de la Pobla Llarga, al Coll, 2 litres també cap al centre de la zona de Bunyol, en punts més pròxims a València, com ara la zona de Camp Olivar, 3 litres han caigut a Bétera, 4 a Llíria, 3 a Xelva, precipitacions entre 5 i 7 litres per metre quadrat a l'interior de València, 5 litres a Titaguas, 7 a Caudete de les Fuentes, 6 a Utiel, i també precipitacions destacades a Castelló, les més importants, entre 6 de Morella, els 8 de Vilafranca o els 5 que tenien a Vistabella. I les temperatures màximes han baixat de forma significativa, entre 8 i 10 graus a les comarques més interiors i nord de la comunitat, on destaquen els 15 graus de Vilafranca, recordem que ahir teníem vora 23-24 graus, el mateix passava en les zones més interiors i del nord de València. Així, al litoral, temperatures entre els 21 i 22 graus, les temperatures més altes a l'extrem sud d'Alacant, on a migdia hem tingut sol i hem tingut temperatures al voltant de 25 graus d'Alacant, també del Pinós, 27 de Villena o els 26 que hem tingut a Orihuela. I la pluja durarà ben poca cosa, perquè tot pareix indicar que anirà escampant, però primer farem un recorregut a través de les nostres finestres per veure com a la ciutat de València la temperatura ha sigut ben fresqueta, 21 graus, ahir arribàvem a 24-25 graus. El dia ennuvolat hi ha alguna precipitació esta vesprada. A Llaurí també es comentaven que havien caigut algunes pluges al voltant de 2 litres per metre quadrat, això sí, el dia molt encapotat, núvols baixos que ens han acompanyat durant tota la jornada i una temperatura màxima de 22 graus. Ens desplacem a Petrer, on els companys d'Entro Comarcal Televisió ens envien aquestes imatges del cel ben ennuvolat amb una temperatura màxima de les més altes d'avui, 25 graus. I acabem el nostre recorregut a Benidorm, on apenas hem tingut algun plugim de caràcter dèbil que han voltat els cotxes perquè venia acompanyat de fang. La previsió s'indica que les pluges tenen les hores comptades. Demà l'anticicló va guanyant terreny, cada volta està més gran, abraça pràcticament tota la península ibèrica. Pel nord tenim entrada de vents de tramuntana que encara deixa les temperatures ben fresquetes, acompanya una massa d'aire una miqueta fresqueta. I així tenim la cua d'este front, que passarà per damunt de nosaltres al llarg de la nit i que demà al centre i al sud de la comunitat podrà deixar el cel ennuvolat i fins i tot algun ruixat al sud-est de la península i al sud de la comunitat valenciana, però a partir de migdia els núvols escamparan i s'imposarà el sol. Ara bé, amb temperatures fresquetes, perquè si anem a uns 1.500 metres d'altura, apreciem que l'isoterma de 0 graus encara toca el nord de la península, l'isoterma de 5 graus afecta tot el nord peninsular, això farà que les temperatures màximes no passen dels 14 o 15 graus, i l'isoterma de 10 graus apenas afecta les zones del sud de la península. Per tant, demà ens espera un dia amb més sol a partir de migdia, però un dia ben fresquet, amb temperatures màximes que, per exemple, al litoral mediterrani no passaran des de 9 graus a Barcelona, des 22 a València o també a Múrcia, amb ruixats de caràcter dèbil, en principi a primera hora de la jornada, a la zona del sud-est peninsular. Així, a la comunitat valenciana està nit pendents i desitjant que encara puguin registrar-se algunes precipitacions, que en principi seran de caràcter dèbil. Sembla que cap al nord començarà a entrar el vent de mestral, escaparan abans els núvols, però encara puguin caure algun ruixat al llarg de les pròximes hores. I el cel més ennuvolat al centre i cap al sud, encara amb vents de gregal. Demà comencem el dia amb temperatures un poc més baixes. El cel quedarà ras abans, a la meitat nord de la comunitat, on encara bufarà el vent de mestral. Encara podem tindre algun ruixat en zones del sud de València, del nord d'Alacant, dissipant-se cap a migdia. Ja al migdia sembla que el sol anirà posant-se per tot arreu. I de vesprada encara quedaran alguns intervals de núvols baixos en les zones de la meitat sud. Bufarà encara el vent de gregal i cap al nord. Al centre bufarà xaloc i cap al nord bufarà una miqueta de mestral, escamparà els núvols i les temperatures podrien pujar lleugerament. De cara a dijous, massa poques novetats. Tenim vents de mestral encara cap al nord, vents encara núvols d'estancament cap al sud amb vents de gregal i de cara al cap de setmana, divendres, un dia fresquet però assolellat i de cara al cap de setmana sembla que dissabte i diumenge les temperatures tendiran a pujar tot i que a primera i última hora del dia tindrà presència d'alguns núvols en zones de litoral. Per acabar, unes imatges que ens arribaven esta vesprada de les tronades de la pluja amb certa intensitat que caïa a l'interior de València, concretament a Caudete de las Fuentes. Mm.
Murprotec, la solución definitiva a los problemas de humedad, ha patrocinado l'Orache. Bé, veurem que dona la nit perquè encara podem tindre alguna precipitació, encara que siga de caràcter lleu. Sílvia, és tot. Gràcies, Jordi. Fins demà. Fins demà. Bona nit. Así terminamos Noticias Comunitat Valenciana. Como siempre, gracias por estar ahí. Mañana nos vemos a la misma hora. Buenas noches. Buena nit.